Soc Clara Sala, porto gairebé 38 anys treballant a l'empresa i actualment soc adjunta de direcció del Servei d'Atenció Primària Muntanya Dreta de l'àmbit Barcelona. Vaig començar a Vall d'Hebró, 5 anys a la clínica infantil. Posteriorment vaig anar a l'Hospital General, a cures intensives, una de les millors èpoques professionals de la meva vida. I després, per motius personals, doncs, vaig haver de fer un gir en la meva carrera. Vaig tenir la gran sort de poder anar a un centre pilot d'atenció primària, on vaig estar 4 anys i després ja també un altre, crec, gran privilegi va ser poder obrir l'àrea bàsica del Raval Sud. Allà m'hi vaig estar gairebé 18 anys, fent assistència i com a adjunta de l'equip, i després vaig venir ja aquí al Sap Muntanya fa 5 anys. I actualment doncs estic en l'equip directiu que portem el Servei d'Atenció Primària de Muntanya i de Dreta de Barcelona. Doncs perquè tenia la gran il·lusió de treballar a la unitat de grans cremats, vaig demanar plaça a l'Hospital Vall d'Hebró. Després, quan vaig arribar allà, la persona responsable de recursos humans em va dir: infantil o maternal? I vaig dir: doncs deixem els cremats, infantil. I així va ser. Ja vaig entrar a l'hospital i m'hi vaig quedar durant 10 anys. Potser seria també a l'època que estava a cures intensives, doncs per primera vegada vaig tenir l'oportunitat d'anar a un congrés d'infermeria a presentar una comunicació. Ens havia ajudat a preparar-la un adjunt de l'equip, el doctor Bonet, i em vaig trobar que al moment de fer la presentació estava sense veu. Suposo que era la primera vegada, darrere el faristol, amb por. Me'n vaig sortir i en acabar em va dir el doctor Bonet: Clara, mai més tornis a llegir, mai més t'amaguis darrere un faristol, tu saps millor que ningú què has preparat i què has de dir. Va ser com una lliçó de vida, una persona que confiava en mi, i a partir de llavors vaig superar totalment el repte de parlar en públic i sempre més li estaré agraïda per aquesta gran lliçó que em va donar. A veure, de fet, tota la meva vida professional està lligada en aquesta empresa. I penso que la gran oportunitat que he tingut ha estat, doncs, poder treballar a diferents àmbits. Vaig estar a l'hospital, vaig estar amb nens, vaig estar a cures intensives, després vaig començar la primària des de les seves beceroles, podríem dir. He conegut a moltíssima gent, he après molt, i cada vegada que he canviat de lloc ha sigut un renovar-me, un rejuvenir-me, un conèixer molta gent, i per tant, per mi, a veure, tota la meva vida professional està lligada a aquesta empresa i no la canviaria per res. Suposo que m'emportaré, doncs, a veure, haver treballat amb grans professionals, amb grans persones. Concretament, del meu pas del Raval Sud, us podria dir que és un equip, bueno, un equip humà increïble. Això t'ho emportes. Oblides... A veure, jo tinc un temperament que intento ser molt positiva, cremar la palla, guardar el gra, i crec que me n'enduré un sac ben ple de moltes coses bones que he viscut i que he compartit al llarg d'aquests anys.